s'ha procedit a la retirada de les escales metàl·liques provisionals que donaven accés a l'estació de metro de Collteixonera des del carrer de Sant Crispí. Aquestes escales substituïen a unes altres de laterals que estaven en mal estat i que no complien la normativa. Ara s'han posat al dia i ja es poden utilitzar després d'unes obres de millora que han tingut un cost de 50.000 euros. Ara encara resta pendent la construcció d'unes escales mecàniques per salvar aquest desnivell, tal com la Generalitat havia previst en el projecte original d'aquesta sortida del metro. Que l'estació pugui tindre les seves escales mecàniques, ja que ens trobem que et diuen no, però tenen un ascensor, i com tenen l'ascensor, però el metro tanca. I quan tanca l'ascensor, què fem amb les persones que tenen disminució? L'urbanització d'aquesta boca de metro situada al carrer d'Arenys ha estat polèmica des dels seus inicis. Es va inaugurar el 2010 amb l'ampliació de la línia 5 i poc després es va saber que estava construïda en terreny privat. Això ha provocat que la seva urbanització hagi estat provisional durant tots aquests anys.